Nosaltres creiem que ara és hora de posar fil a l'agulla, de posar-se a treballar i de potser fer menys prediccions i menys especulacions. I el nostre mandat en aquests moments i en el que estem concentrats és que aquesta proposició que el Parlament ha d'aprovar s'aprovi per la més àmplia majoria, que sigui una proposició el més majoritària possible en el Parlament, que arribi en el Congrés dels Diputats on hi hagi una petició perquè es pugui fer una consulta pel dret a decidir a Catalunya i traslladar el debat sobre el dret a decidir i el debat democràtic sobre el que això significa en el Congrés dels Diputats. Aquest és l'encàrrec principal que tenim. I la resta ha d'estar supeditat a això, així és com ho entenem nosaltres. I no s'hi val que un dia surti un explicant que si això no passa farà unes eleccions plebiscitàries, perquè això ara és fugir d'estudi, com tampoc no val dir que com que la consulta no s'acabarà fent, perquè no sé qui, resulta que ja ho sap, doncs ara ens hem de deixar estar i no ens hi hem de posar a treballar. Mireu, el que sabem fins ara del Partit Socialista o del grup socialista en el Parlament és que la seva la resolució que ells van provar van proposar i aprovar en el Parlament i que vam aprovar de forma majoritària demanava que la consulta es fes per la via legal. Doncs el que estem fent en el Parlament ara per enviar aquesta proposta en el Congrés és precisament la via legal perquè la consulta es pugui fer. A mi només se m'acut un argument pel qual el PSC no vulgui recolzar aquesta proposta i és evitar l'enfrontament amb el Soe. No té altres arguments jurídics i polítics per dir que aquesta via, que és que el Parlament envia la petició de consulta al Congrés, no és la via legal.